Hola. Ara us donaré alguns consells per posar en el Canva algunes activitats que tenim en el nostre Google Drive. ¿Vale? Primer de tot m'heu preguntat com posar un PDF o, per exemple, doncs, unes altres tasques que tinguem muntades en un altre lloc. El primer que hem de fer és crear una carpeta en el nostre Google Drive, ¿vale? Que vulguem compartir. I la tinc aquí. Llavors, dintre d'aquesta carpeta que tinc dos arxius, us els ensenyo. Aquest, per exemple, seria un arxiu on està l'explicació. Aquí podeu ficar les tasques que han de fer els nens. Vale? Pot ser una fitxa, pot ser l'explicació amb un enllaç a la tasca que vulgueu que facin. Vale? I després, doncs, a baix podeu posar el correu electrònic on us l'han d'enviar. Vale? Per ficar l'adreça d'aquest arxiu enganxat al Canva, el que hem de fer, que és molt important, és donar permís, perquè ara mateix això, diguéssim, seria privat, és a dir, que només ho puc veure jo perquè està dintre del meu Drive. Per això dic que feu una carpeta expressament on sapigueu que tot el que posareu en aquesta carpeta serà públic perquè els nens hi puguin accedir. Llavors, un cop tinc això seleccionat, vaig aquí, vaig a opcions avançades i li dic, aquí us sortirà totes aquestes opcions, activar, publicar a la web, activar tothom que tingui l'enllaç, només per als de l'escola Portalada, per qualsevol que tingui l'enllaç de l'escola Portalada, ¿vale? Li doneu aquest d'aquí, activar tothom que tingui l'enllaç, és a dir, que quan cliquen en l'enllaç que vosaltres feu, ho podran obrir sense problema. Li doneu a desar, ¿vale? Copieu aquest enllaç, fet, me'n vaig al Canva. Quan esteu aquí al Canva, cliqueu, per exemple, si és de llengua, de català o el que sigui, clico la imatge, me'n vaig a l'enllaç i enganxo l'enllaç. I aplicar. De forma que ells, quan ho rebin, tiraran l'enllaç i se'ls obrirà aquest document que els he creat. ¿Vale? Seria exactament el mateix si és un PDF. He de fer exactament el mateix. He de seleccionar-lo, anar aquí, vaig a opcions avançades, canvieu l'enllaç, ¿vale? Llavors ara està desactivat, només ho puc veure jo. Doncs vaig a activar-lo, li dono l'enllaç, activar. Deso, veieu que aquí posa desa, i aquí podeu dir també, convida més persones, per si voleu compartir-ho amb un altre mestre. Val? I aquí, si voleu que ells puguin editar el document, el deixeu amb el llapis. Si només voleu que el puguin veure, doncs li diem només pot visualitzar. I si dieu pot comentar, podran visualitzar i a més podran escriure algun missatge. Sempre és recomanable jo deixar aquest, pot comentar. Vale? Li doneu a d'acord, copieu l'enllaç, copiar, d'acord, però està aquí baix. Me'n vaig al Canva i fem el mateix. Trio la imatge, li dono a l'enllaç, l'enganxo i aplico. I ja ho tenim. Quan vagin aquí i li donin aquí, anirà l'enllaç a la fitxa que els he posat. Sigui PDF, sigui una foto, sigui el que sigui. D'acord?